Els amics del missioner Olotí Joan Soler han organitzat un dinar solidari per recollir fons per l'ampliació de l'escola de la parròquia del nord de Togo, on des de fa 8 anys s'ha establert l'Olotí. En la seva tasca en aquest país africà, lluita per aconseguir una bona escolarització del barri de Nassablé, de la ciutat de Naopong, a través del Col·legi Saint Paul. Es tracta d'una ciutat d'uns 60.000 habitants i l'escola que es vol ampliar ha vist incrementada l'afluència de joves. Doncs és un col·legi que ha començat ara, ja hi ha 120 alumnes, només tenim ara 2 o 3 classes, l'any que ve ja n'hauran 5, amb previsió de fer doncs, 4 classes amb 2 línies. Doncs són 8 classes, doncs, un total d'uns 400 alumnes. Llavors, una mica més. Llavors falten ara algunes aules. Per poder dur a terme el projecte es necessiten 30.000 euros. Per ajudar-lo, els seus amics han organitzat un dinar solidari aquest diumenge 3 de juliol. El que m'ha agradat més a mi és saber que Olot, és a dir, que la gent d'Olot han volgut ajudar-me, no? I això és molt bonic, perquè ets fill d'Olot i bueno, em va fer molta il·lusió. Com ho van dir-m'ho, perquè van ser ells que es van proposar, dic, home, dic, moltes gràcies, i per això es van posar amics d'en Joan Soler, doncs, però jo em sembla que és realment bonic. Ja fa 8 anys que estic al nord del Togo i m'he sentit sempre molt estimat per la gent d'aquí Olot. Des de l'Ajuntament, doncs, que em va donar l'ambaixador d'Olot, des del reconeixement al Garrotxí de l'any, des de multitud de persones que m'escriuen, que em truquen. No sé, et sents un privilegiat, no? Perquè ser d'altres missioners d'altres ciutats que no tenen pas aquest recolzament. Jo, en canvi, siguem fill d'Olot, em sento realment fill d'un petit país que és la Garrotxí, que val molt la pena. Joan Soler assistirà a aquest dinar per donar a conèixer el projecte en primera persona. A més de l'àpat, que es farà a 2:15 al restaurant La Deu d'Olot, també hi haurà una actuació de l'Escola de Dansa de l'Esbart Olot.